dia. Bon dia. Avui anem a fer una recomanació del llibre El viatge del Gulliver amb el meu amic Ayub. Hola. Hola, en classe hem llegit en tertúlia el llibre dels viatges del Gulliver. Ens ha agradat molt. I a tu, Ayub? Molt. I a tu el quadern d'activitats? També m'ha agradat. Em pots dir informació del llibre? Clar, que faltaria. El llibre original és de Jonathan Swift. Teresa Rosetta ha adaptat aquest llibre per als xiquets i els dibuixos del llibre els xiquets, els dibuixos l'ha fet Miguel Ángel Giner Gou i l'editorial Bromera. Ara que sé l'informació, em pots contar de què va el llibre? Clar! A veure, vaig a apuntar-ho així. Anem a ficar els personatges. Tenim a Gulliver, el més important, el emperador de Lilliput, que és el primer poble que visitem. També tenim els lilliputens, que són els habitants de Lilliput. I per cert, Lilliput s'escriu així. Achinada. La reina de la cort. I per últim, els dos últims importants són els yahoos, que són com uns cavalls malvats que te fan mal, escriu així, els honyunims, que són el contrari que els yahoos. Per cert, té un nom raro. Gulliver treballava en una clínica, però no tenia quasi pacients, així que treballa en 3 vaixells com a metge. En l'illa descobreixen a criatures estranyes, persones xicotetes, gegants o cavalls, i ara t'haig de dir la meva opinió. Per a mi el llibre se va passar volant. També per a mi, el millor llibre. M'agradaria un segon llibre de Gulliver. M'agraden molt els noms. Que xulo! Estàs important? Sí. En això de temps m'he llegit el llibre. Pues, com t'ha paregut? M'ha encantat. Fem unes preguntetes? Vale. Quin és el nom sencer de Gulliver? El nom sencer de Gulliver és Lemuel Gulliver. Quin és el nom dels països que visita? En ordre. Primer va a Lilliput, després va a Birmingham i per últim va al país dels honyunims. I quina és la teva opinió, Ayub? M'ha encantat tot. Bueno, en conclusió, que ens ha agradat tot. Adeu i... emociona't amb la lectura!